La Universitat Rovira i Virgili és un centre amb més de 25 anys d'història. La seva joventut l'apropa a les noves tecnologies i el Laboratori d'Educació i Tecnologia del Campus Terres de l'Ebre, singular entre les universitats espanyoles, n'és una mostra. En ell s'hi poden dissenyar activitats pedagògiques amb les eines tecnològiques i audiovisuals. El Laboratori d'Educació i Tecnologia és un espai on alumnat del campus, exalumnat, professorat i mestres també que estan treballant en els diferents centres educatius de la demarcació poden accedir-hi per a interaccionar amb les diferents eines que tenim per a que puguin realitzar projectes, dur-los a la pràctica i veure si la utilització que es fa de les eines tecnològiques que estan aquí doncs, són adients per augmentar a nivell competencial el nivell dels alumnes. Són eines que en moltes ocasions no estan al centre i els alumnes que tenim aquí les porten als centres educatius i les donen a conèixer, les utilitzen també amb l'alumnat i llavors doncs, també fent una difusió d'aquestes eines. A més de les proves, els alumnes del campus poden anar més enllà del que treballen a l'EdLab per posar en pràctica tots els seus projectes. Cada alumne, a l'hora de realitzar diversos treballs, voluntariats o accions diverses, doncs veníem aquí, demanàvem el material que volíem. Primer ens el podien deixar també per experimentar, per provar com el podíem portar a la pràctica. L'educació està avançant molt, les escoles estan avançant moltíssim també, de la mateixa manera que ho està fent la tecnologia. Doncs a partir d'aquí, els resultats que en poden treure els alumnes de moment són resultats, en la majoria dels casos, bons. Avui en dia neixen pràcticament amb la tecnologia sota els braços. Abans naixíem amb un pa, doncs ara neixen amb un mòbil. I quan els hi incorpores un element d'aquests a dintre del que és l'aula, doncs el factor de la motivació augmenta molt. Va molt bé tindre aquesta aula perquè hi ha herramientes, bueno, eines molt innovadores i és una manera d'estar format per a quan aquestes eines arriben a les escoles nosaltres ja tinguéssim una base. I si en cas que no arriben sempre tenim el comodí de poder agafar aquestes eines i portar-les a l'escola i llavors analitzar si els resultats són positius, són negatius i en cas que siguin negatius què es pot fer per a poder-los millorar. Sempre que ens han plantejat fer alguna seqüència didàctica, alguna unitat didàctica o projecte, doncs he pogut venir aquí a agafar el material que creia que em podia ser útil i així fer proves per després portar-ho a les escoles. L'EdLab va entrar en funcionament el 2016 i ja compta amb més de 140 aparells tecnològics i audiovisuals que s'utilitzen com a recursos educatius, tot gràcies a les col·laboracions d'empreses del sector amb el campus Terres de l'Ebre. Ens cedeixen material perquè nosaltres el pilotem, perquè els alumnes doncs, puguin veure la viabilitat i les accions educatives. De vegades és material específic a nivell tecnològic i audiovisual i de vegades és material doncs, que aquestes empreses com Nintendo, un exemple pot ser la Wii, que és material que està a la venda però que nosaltres utilitzem aquest tipus de material per a veure la viabilitat didàctica i metodològica que pot tenir, per a veure quines aplicacions els alumnes poden fer i com poden desenvolupar-les i fer-les incloure dins del procés de disseny d'activitats o de seqüències didàctiques a l'aula. Les propostes realitzades pels alumnes de la URB es posen en pràctica als centres escolars. Això permet verificar l'eficàcia de les seues idees i apropar als professors més experimentats aquestes noves tecnologies en l'ús pedagògic. Normalment aquesta tecnologia no està a l'abast dels centres, sigui per motius econòmics o sigui perquè ho desconeixen, no? Llavors l'opció aquesta que nosaltres com a alumnes tenim de portar-los als centres fa que també es donin a conèixer aquestes tecnologies. I al final van comprar un, no?, perquè els hi va interessar. Estan intentant, a poc a poc, a mesura dels seus recursos, innovar. Estan molt contents de poder veure com el jovent que arribarà a ser mestres estan intentant buscar noves eines, noves metodologies per a poder ajudar els alumnes a que adquireixin els coneixements des d'evitant una educació tradicional. En moltes ocasions són els mateixos alumnes que aquí, en el mateix campus, en el desenvolupament de diferents activitats que es fan en les diferents matèries i àrees curriculars, doncs les utilitzen amb els seus companys. I llavors afavoreix també doncs, aquest feedback, aquesta retroalimentació i aquesta crítica constructiva i la possibilitat
de desenvolupar aspectes de creativitat que són molt interessants, no? Però que realment el que busquem no és que només es diverteixen, sinó que aprenguin una sèrie de continguts i que adquireixen, doncs, aquests indicadors de capacitats i competències.